Aspas estava entre Paulinho i entre Yerry Mina, també, vull dir, tenia les de perdre. No, el capità del Celta és Sergio. I què du aleshores Sí, porta un braçal negre. Sí. Porta un braçal negre, però només el duell. Compte que hi ha una passada en horitzontal que recupera Coutinho, que connecta amb Paquito amb Dembélé a l'interior de l'àrea, el xut, gol! Gol! Gol preciós, meravellós! Quin golaç acaba de fer Ousmane Dembélé, el Celta que s'equivoca greument en la sortida de pilota des del darrere amb una passada horitzontal que caça Coutinho, inicia la jugada del brasiler, la pilota que acaba al peu esquerre d'Ousmane Dembélé, que engalta una volea preciosa ajustada a l'esquerra de Sergio, inapel·lable pel porter del conjunt gallec, i Barraca, gol del Barça, golaç de Dembélé, 36 i mig a la primera part, Celta 0, Barça 1, Ousmane Dembélé. Dembélé, que ho ha celebrat amb molta alegria, anava rebent abraçades dels seus companys al terreny de joc, però ha anat fletxat cap a la banqueta del Barça, s'ha abraçat molt efusivament amb Samuel Umtiti, ha rebut les felicitacions de tots els components de la banqueta. Denis en curt, combina amb Vermaelen té a l'esquerra Diny en curt per Denis, un minut i haurem arribat al descans. Denis amb André, aquí hi ha una jugada interessant. Doncs no, la passada en horitzontal d'André és un desastre. 3 contra 2, Aspas pel mig, Aspas que afortunadament s'ha equivocat, ha fet una passada massa llarga per Maxi entra a l'àrea, guanya la línia de fons, la centrada i el gol. Maxi que centra a l'interior de l'àrea petita i Otto o Johnny o com vulgueu dir-li empata el partit. 44 i mig de la primera part, gol del Celta 1, Barça 1. Valverde ha reaccionat mirant al terra, empipat, ara pica de mans per animar els seus futbolistes, i mentrestant Balaïdos, que és una festa, reaccionant amb aquest gol, amb les bufandes en l'aire, ben contents. Errada no forçada al mig del camp, ja van sent unes quantes de pèrdues innecessàries, en aquest cas ha estat d'André Gómez, li ha pispat la pilota al Celta, això és el millor regal que els hi pots fer al conjunt gallec, poder sortir el contracop, aquestes transicions ràpides, fins ara havien perdonat, en aquesta acció no ho han fet. Sí, tinc la sensació de que Yerry Mina estava vigilant Iago Aspas i qui se li anticipa és Otto o Johnny, que venia del darrere. Sí, la pèrdua és d'André Gómez, i després Maxi també arrifa André Gómez, que ha baixat a defensar i no ha pogut fer res per evitar la centrada. I després de l'aturada de seleccions del mes de març, triangle combinant amb Dembélé, bona obertura de Dembélé a la dreta per Semedo, la vol Messi, ja la té Messi va avançant, torna a jugar amb Semedo s'apropa a l'àrea, continua Semedo amb Dembélé amb Semedo a l'interior de l'àrea, la centrada de Semedo, la rematada de Paulinho, gol! Gol de Chiqui Pau Paulinho. Excel·lent la jugada del Barça per la banda dreta, la combinació Dembélé-Semedo, la centrada lateral i Paulinho, que arriba des de la segona línia, sempre atent, sempre amb la porteria contrària entre cella i cella. Gol del Barça, gol de Chiqui Pau, Celta 1, Barça 2. I Paulinho, que ho ha celebrat amb tots els seus companys, abraçada, pinya molt efusiva, i també celebració des de la banqueta novament. Aquests gols que van escurçant el camí cap al títol de Lliga, s'ha celebrat molt al voltant d'Ernesto Valverde, amb molta alegria i eufòria a la zona de I si el trobes, doncs potser està un palet sol, perquè a l'esquerra té Alcácer, que és un davanter centre que està jugant a l'esquerra, Aleix Vidal sense cap tipus de ritme de les cames, Messi està sol. I ataca el Celta, i el Barça tancadet al darrere amb Messi despenjat. Ho intenta amb remor, la centrada amb l'esquerra és boníssima, se li escapa la pilota a Ter Stegen, se li avança Aspas, gol del Celta, gol d'Aspas, 36, gairebé 37 de la segona part, Celta 2,
Barça 2, jo crec que aquí hi ha una errada de Ter Stegen, La centrada d'Emre Mor és boníssima, però jo crec que Ter Stegen aquí no ha mesurat bé. No sé si se li escapa la pilota i no la pot rebutjar o és que se li avança abans de poder-la tocar a Aspas, però en tot cas jo crec que aquí sí que pots fer-hi una mica més el porter del Barça. Doncs 8 minuts més l'afegit perquè això s'acabi, el Barça amb 10, empat a 2. I ara mateix es Mans, és un mal refús de Ter Stegen que impacta en el braç de Iago Aspas. Són mans. Però mans voluntàries, diria, fins i tot. Posa la mà per ajudar-se, jo crec. Tinc aquesta sensació. Doncs no ho ha protestat ningú perquè en directe no s'ha vist, Cap jugador ho ha vist en directe. No s'ha vist perquè no hem vist cap gest de ningú. Deia que ha esgotat els canvis al Celta. Ha entrat Boyer, ha marxat Brais Méndez. És que la pilota li va a la panxa de Iago Aspas i la pilota circula des de la panxa fins al braç i amb el braç l'acaba introduint. L'acompanya. Sí, però jo diria que el rebot de la panxa no anava a gol i ell posa el braç per orientar. Per Emre Mor. Fora de joc d'Emre Mor. Vinga. Està boig aquí darrere, l'amic, avui. Xiula el senyor Fernández Borbalán al final del partit a Balaïdos i a la sintonia de RAC1. Celta 2, Barça 2. El Barça que suma un punt a Balaïdos, jugant amb 10, un bon tros de la segona part per l'expulsió de Sergi Roberto. El Barça que una jornada més no ha perdut a la Lliga. No ha perdut cap partit d'aquesta Lliga el Barça d'Ernesto Valverde. Avui, amb un 11 ple de rotacions, ha sobreviscut a Balaïdos. Empat a 2, un punt més al Sarró. I Leo Messi, que ha parlat amb Roncaglia. Ara veiem un nen espontani, se l'emporta el responsable de seguretat del Barça perquè el nen insisteix moltíssim en acostar-se a Leo Messi. Ja se l'han endut sense cap mena de problema. Messi que ja és al túnel de vestidors, parlen els jugadors entre ells, saluden efectivament els uns i els altres, i la majoria dels jugadors del Barça que ja són camí del túnel de vestidors, alguns visiblement cansats. Veiem Vermaelen